Uns estudiants francesos de Bellecour École, juntament amb el director Manuel Eligny, han fet aquest curtmetratge animat amb el qual han intentat respondre algunes preguntes com... És possible canviar el camí que estem seguint o enfrontar-nos a la rutina de la nostra vida que ens fa esclaus de les nostres accions? I el destí, existeix o no? En 5 minuts es veu la mateixa seqüència repetida diverses vegades on el personatge es va multiplicant, o dit d'una altra manera, es veuen altres realitats paral·leles de la mateixa acció. En una d'elles veiem que petits canvis poden modificar els fets que passen i, per tant, ens dona a entendre que si canviem les nostres accions podran canviar les conseqüències. Però alhora també veiem, en altres casos, alguns canvis que fa, tot i modificar la realitat, acaben produint els mateixos fets i, per tant, la lectura seria... Que fem el que fem, el destí està escrit. La idea d'aquest curt és de Fabien Weibel, que vol mostrar a les persones que tenim la capacitat d'agafar les regnes de la nostra vida i tirar endavant sense por.